La pista coberta del Parc Pompeu Fabra ha pogut rebre molta més gent de la que podria haver assolit la plaça Sant Corneli. D'això no hi ha dubte. Enguany, l'Associació de Veïns del Centre de la Vila van preparar 700 botifarres i no en va quedar ni una. Totes estaven servides per les taules plenes de gent que omplia l'estómac abans de les havaneres. El canvi d'ubicació va ser per motius meteorològics. La por dels organitzadors a rebre un xafa que els va fer pensar en alternatives. La pista coberta els va donar la solució i, de retruc, ha estat una molt bona decisió perquè l'edició d'enguany ha assolit un gran èxit d'assistència. Finalment no va ploure, però el canvi de lloc ha rebut molt bona valoració. Els organitzadors no saben què faran l'any que ve. Sant Corneli és el lloc emblemàtic, crea caliu i arrossega la tradició. La pista coberta evita imprevistos meteorològics i és molt més còmoda i àmplia. Tot s'haurà de valorar. Ens sentim molt honrats de poder compartir escenari amb un grup capdavanter de l'havanera com és Corbó. Per aquest motiu i per d'altres, donem les gràcies a l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Enguany els Torrebastons van ser els taloners de Portbou. Aquest és el primer any que han actuat per l'aplec de Sant Corneli i estaven molt il·lusionats de poder donar pas al grup més reconegut en el món de les havaneres.